Hola, molt bones, benvinguts a l'entrevista. Avui canviem de format, estem a l'hotel Hipòcrates per entrevistar el Sopa de Cabra, en Gerard Quintana i en Josep Tió, benvinguts. Hola, què tal? Hola, hola. Per parlar d'aquest concert en el Festival Portaferrada, d'aquest retorn de Sopa de Cabra en els escenaris, quines sensacions teniu? Són gaire diferents de quan fèieu concerts abans, als anys 90, o el vostre retorn puntual al 2011? S'assembla força. S'assembla, és igual intens i et penses que ja t'hi has acostumat i no t'hi has acostumat mai. I aquest cop tinc la sensació que hi ha més coses per lligar que mai, no? S'ha d'estar més a sobre de molts elements, també perquè hem volgut fer d'aquests 3 concerts d'aquest estiu, d'aquest any, i per començar aquest de Portaferrada, de Sant Feliu de Guíxols, uns concerts molt especials com mai hem fet, no? I això ens està portant feina, Molta. I fins i tot les cançons, les que has tocat sempre, surten fàcils i alhora donar-los aquell punt d'emoció sempre costa. I el que sí que fem de nou aquesta vegada és estrenar cançons noves dels que estem enregistrant aquest estiu i que veuran la llum aquest 18, algunes d'elles aquest 18 a Sant Feliu i la resta al novembre. Com és això de combinar aquesta gira amb la gravació del nou disc? És una mica fruit de l'experiència. Quan passa el temps vas intentant aplicar coses que t'han fet sentir bé o t'han funcionat, no? I en aquest cas vam tenir present la gravació del nou, el penúltim disc que vam enregistrar en estudi, que el vam fer en aquestes circumstàncies, en ple estiu, mentre fèiem concerts, i ens posàvem en un altre lloc. L'estudi és un lloc en el qual entres, no saps mai com sortiràs, quan sí, perquè hi ha un pressupost, no? Però vull dir que és fàcilment t'aïlles, t'allunyes del món, et tanques amb tu mateix. El fet d'estar motivant aquesta acció, d'estar en contacte amb el públic a l'escenari, de poder provar una de les cançons noves, o 2 o 3, i l'endemà tornar a l'estudi i aplicar el que estàs sentint i el que estàs vivint, és molt diferent. I hem volgut provocar aquesta situació, que és això, com deia abans, molt vertiginosa, molt intensa, no tens temps de pensar en massa coses, sinó de pensar tota l'estona assertivament, no? Però potser això és bo. Dèieu al principi que seria diferent, de fet l'arrencada podríem dir que va ser aquest concert especial en el Festival Estrenes, aquest inici, aquest concert sorpresa des de sobre el sostre de l'Oficina de Turisme de Girona, que hi va haver molta expectació, hi va haver moltíssima gent. Manteniu aquest subidon? Des de llavors, des de l'actuació al Terrat de Girona, que no hem parat, perquè se'ns han encadenat els assajos d'aquell concert amb la preparació del disc, entrar a l'estudi, ara preparar els concerts, o sigui que ha sigut un no parar, subidon, també et diria en algun moment agotador, però sí, almenys allò que tens el cap posat cap allà i aquella il·lusió que no falti i que estiguem... Bé, que de fet va alimentant, no? Sí, estem fent això, però és que a més serà important, serà maco, serà impressionant, o sigui que sí que és un bon motor aquesta il·lusió. Els concerts del Palau Sant Jordi de Fontejau van tenir un punt de nostàlgia. El concert de l'Estrenes, evidentment per raons òbvies perquè no havíeu presentat cap cançó nova, també. Quin públic espereu trobar en el Portaferrada i en la gira que fareu aquest estiu? L'antic públic que us seguia, gent que s'incorpori de nou? Hi ha una certa transversalitat amb el públic, ja ho notàvem quan estàvem en actiu fa 15 anys, i també ho vam notar fa 4 anys en els concerts de la celebració dels 25 anys, no? En molts casos fins i tot diverses generacions juntes d'una mateixa família, o sigui, hem vist que hem fet unes cançons que es poden compartir més enllà de la pròpia generació, no? Amb la qual de vegades, doncs això, pots trobar 3 esglaons diferents que tots comparteixen, i a vegades el fill diu és que era la banda sonora dels nostres viatges en cotxe, no? Tal disc, tal altre. Cadascú les viu d'una manera diferent, però cadascú se les ha fet seves. I bé, evidentment hi ha un públic amb el que hem fet el camí junts,
penso que hi ha una relació, hi ha un frec a frec que és especial, però em fa molta il·lusió quan veig gent cantant, quan veiem públic que se'ns acosta i que potser tenia pocs anys o encara no sabia ni parlar, no? Quan ens vam desfer fa 15, per exemple, i que comunica i que estableix aquesta relació i que li arriba. En el fons, quan fas cançons, no les fas adreçades a cap, ni pensem en una franja d'edat, sinó les fas a un estat, a algú que tingui una sensibilitat, que pugui estar obert a certes coses, no? Què trobarem en aquest nou disc que sona igual, que ens pugui recordar el Sopa de Cabra d'abans, coses noves que penses, ostres, és diferent, la gent es sorprendrà d'alguna manera de veure, ostres, això no ho havia sentit abans? Jo crec que trobarem els Sopa de Cabra, perquè som els mateixos, vull dir, per tant, ens reconeixeran, no tinguin cap mena de dubte que ens reconeixeran. Al final el que busques és la cançó, sempre estàs buscant la cançó o aquelles cançons, o busques la melodia, busques l'emoció, i segurament tenim una manera de buscar-ho, o 3 o 4 maneres de buscar-ho, que són les que ens agrada, i en aquest aspecte, per un costat, jo crec que sonarà Sopa de Cabra sense cap mena de dubte, i al mateix temps hi haurà aquella melodia nova, aquella emoció nova, que espero que tingui molt de recorregut, com algunes altres cançons del grup. Què ha canviat entre aquell 8 de novembre del 2001 i el retorn als escenaris del 2011? En aquell moment doncs, havíeu dit que no tornaríeu i ara torneu, a més amb molt d'èxit, perquè les entrades del Portaferrada doncs, em consta que van molt i molt bé. Què és el que ha canviat? De fet, no vam dir que no tornaríem, vam dir... Ens ho preguntaven, i al moment aquell dels últims concerts a Girona començàvem a tenir certa nostàlgia perquè veiem que era una cosa que havia sigut molt intensa aquell setembre i que estava tocant el seu fi, i al principi dèiem no tenim previst res més, però ja els últims concerts dèiem s'està acabant, ha sigut molt maco. En tot cas, quan et preguntaven tornareu, mira, no ho sabem, però si tornem seran cançons noves, perquè és afegir aquest estímul més, és tornar a fer una revisitació sense cap altra raó, que en aquell cas era molt clara, era els 25 anys i que feia temps que no estàvem junts. Va estar bé per aquella vegada, però vam dir no, si tornem afegim-hi tot aquest procés de fer cançons, que també és una part molt maca, o sigui, no només anar a recordar aquelles 4 cançons o aquest piló de cançons que a la gent els agrada i que ho podríem haver fet durant aquests 5 anys, d'aquests 4 anys que fa dels concerts del setembre del 2011, però no, busques sempre una mica d'estímul, una mica d'emoció extra. De totes formes, referent al 91, com comentaves, era un final de cicle. Hi havia un munt d'anys gairebé sense parar, any rere any, un desgast també, unes circumstàncies especials pel que fa a la malaltia d'alguns dels membres del grup, i bueno, va ser com va ser molt orgànic, podríem dir, no? Sense gens forçat és el que tocava. Igual que ara no hem hagut de forçar gaire res. I ja per acabar, us volia preguntar doncs, com veieu el panorama musical català en aquests moments i sobretot quin és el paper d'un grup com Sopa de Cabra amb tanta trajectòria dins d'aquest panorama musical català, com us veieu en relació als nous grups que surten i quin paper jugareu doncs, en aquesta nova etapa? Clar, 30 anys, tens força per 30 anys activament, no? Amb la música, tens força perspectiva per veure, si més no, els cicles que van succeint, no? La dificultat d'una banda per aguantar tants anys en actiu, d'una proposta musical, la quantitat de propostes que poden sorgir que semblen com un esclat de focs artificials,
però de vegades en queda poc d'això, no? Perquè el que queda finalment són les cançons, que és el que la gent fa eternes o no fa eternes, es fa seves o no. També pot quedar l'estètica, la moda, altres records, no? Ara mateix hi ha una gran qualitat musical, diversitat molt més. El món ha canviat molt en aquests anys. Ara apretes un botó i pots veure el concert del 66 del James Brown a Harlem, a l'Apollo. Pots veure... O sigui, és una cosa que, més que haguéssim somiat en un moment donat, ens semblava impossible, era ciència-ficció. Ara tens el món a l'abast, per tant les influències també i la diversitat de gèneres, la diversitat de música que es fa en totes direccions, no? Som un país que té una formació musical en aquest sentit. Hi ha, per exemple, només a la ciutat de Barcelona ara mateix hi ha 4 escoles que estan formant cada any gent amb el títol de grau superior de música, vull dir, a part de la música més popular, de la gent que es forma ella mateixa, dels inputs que hi ha, no? Per tant, creativament és un moment molt poderós, estan sorgint veus molt importants, també en l'aspecte femení, no? Que de vegades sempre semblava que hi havia un dèficit o que sortia una dona cantant i ja hi ha una dona que canta. Ara hi ha diguéssim, s'ha democratitzat molt més en aquests sentits, hi ha més igualtat fins i tot en aquest sentit. L'única cosa que potser falta és donar-li més valor a la música. Cada cop la música ha anat més associada al circuit de festa major, del concert gratuït. Curiosament l'any passat va caure un 60% a Catalunya la programació de música en els circuits culturals, no? Això és un perill, no? Que al final només sigui una excusa lúdico-festiva, no? Jo crec que el paper de bandes que portem molts anys és intentar sempre empènyer una mica, fer anar les coses una miqueta més enllà, no? Assumir reptes que una banda jove pot assumir de manera diferent, però bé, en aquest cas, per exemple, doncs, no ho sé, fa 4 anys demostrar que una banda d'aquí pot omplir 3 dies sencers un Sant Jordi, igual que pot fer U2 o qualsevol d'aquestes grans bandes úniques, no? I ho podem fer des d'aquí, no hem de tenir complex en cap moment, no? De la mateixa manera que ara estem apostant per un espectacle que difícilment podem veure en el nostre panorama, no? Ens hem d'esperar que vingui una proposta de gira internacional o algú de fora per poder veure un espectacle prou ambiciós, no? Ens hem de conformar aquí amb un cert circuit d'això que no prima aquest factor, no? Doncs som-hi, anem-hi, no? Assumim aquest repte, assumim aquest risc també. Penso que som Sopa sempre havíem intentat fer això, no? Estirar la corda una mica més cap allà, no? Però del sector en general. Sí, jo veient el grup jove sempre penses i te'n dones compte de lo difícil que és per un grup jove tirar endavant i alhora et sorprèn la força que hi posen i la força amb què puja la gent que fa coses. I en quant a aquest intentar ser punta de llança, jo aquests dies penso molt amb el Rock en Rios, que va ser com la primera gira estatal que es va fer amb Cara i Ulls. Jo vaig veure aquí a Sant Feliu. Jo a Girona el vaig veure, em sembla. Sí. I una mica tinc la modesta sensació que també estem allò empenyent, o espero que passi com amb aquella gira de Miguel Ríos i que això serveixi perquè es percebi com a normal que un grup aposti per un muntatge escènic una mica gran i que la gent pagui diners per anar a veure una proposta d'aquest tipus. Tant de bo, servim de falca. De moment, doncs, pel que fa a Sant Feliu de Guíxols sembla que s'ha aconseguit perquè les entrades estan anant molt bé. Moltes gràcies, Gerard, moltes gràcies, Josep, per haver vingut, per haver-nos convidat a entrevistar-vos. Gràcies també doncs, a l'Hotel Hipòcrates i a l'organització del Festival Portaferrada per haver-nos donat aquesta oportunitat.